Continuem aquesta jornada sobre la incorporació de l'evidència i en aquest cas ens interessa l'experiència i les explicacions de l'Agència de la Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que en aquest format tampoc té tants anys però que té molts precedents i que té una llarga història en el sistema de salut de Catalunya de búsqueda. I de fet moltes vegades quan parlem de randomized control trials i això sempre es posa com a exemple l'exemple de les proves clíniques de les indústries farmacèutiques i de més. Per tant, ens interessa veure la visió del Toni Dedéu, el director de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que és metge, és llicenciat en Medicina i Cirurgia i a més exercit de metge en alguna època, però també ha fet moltes altres coses, com per exemple està assessor del govern escocès en innovació de serveis i sistemes d'informació, participant en el disseny de l'estratègia d'e-health i atenció integrada del sistema escocès. És president de l'Associació Europea d'Autoritats Sanitàries Regionals i Locals i ha treballat en projectes de recerca de la Comissió Europea. No he escrit aquí, no ho llegeixo tot perquè el que ha de parlar és ell, però realment és una persona amb una experiència tant d'atenció directa al pacient com de recerca i d'organització del sistema de salut molt interessant, i li demanaria que ens expliqui l'experiència d'Aquas i d'ell mateix en tots aquests temes. Moltes gràcies, Frederic. En primer lloc, jo crec que aquesta és una gran oportunitat com a director de l'Aquas i poder organitzar una jornada conjunta a 3 agències a Catalunya. Jo crec que, no sé si sentem precedents, però jo crec que si no els sentem precedents hem de continuar amb aquesta línia. Això és una observació que en Howard ha fet abans i que jo subscric absolutament. Per això estem aquí unes quantes agències treballant de forma conjunta. Del que us parlaré us vull posar una mica primer en context, perquè veient les cares és de les poques vegades que no conec a la majoria de la gent que assistiu aquí, que és un bon símptoma això també, no? I aleshores, com que intueixo que no tots veniu de l'entorn de salut, us posaré una mica en context on encaixa, on s'encabeix Aquas dintre el sistema de salut de Catalunya. Després faré un exercici que, una pinzellada, algunes van en línia també amb la ponència que ha fet en Howard sobre la visió i el futur, però serà una pinzellada només de reflexió i finalment aniré ja a tocar una mica el moll de l'os amb 4 o 5 exemples que els he agafat de forma aleatòria però que poden ser exemplars de com l'evidència es traspassa i arriba a la decisió, en aquest cas, de la presa de decisions en el sistema de salut de Catalunya. Entrem en la fase del context. Primer començarem amb què és l'Aquas. L'Aquas, si llegim el que posa en el seu acrònim, és una agència de qualitat i avaluació sanitàries de Catalunya. O sigui, la nostra feina només s'emmarca a l'entorn de Catalunya. La missió és una missió de generar coneixement rellevant per contribuir a la millora de què? De la qualitat, seguretat i sostenibilitat. Abans s'ha dit que el pressupost del Departament de Salut és gairebé el 50% del pressupost del Govern de Catalunya. La sostenibilitat del sistema és clau en aquest cas. Per això jo crec que l'Aquas juga un paper, i ara un paper rellevant. Però podríem fer unes quantes preguntes. Una agència d'avaluació en salut, perquè molts veniu d'un entorn que no és de salut, què hauríem de tenir present? Per un costat, nosaltres recollim i tenim accés a dades molt sensibles. Hi ha informació molt sensible. Per l'altre costat, una cosa que sí us vull transmetre, i ho vull transmetre de forma convençuda, és que la qualitat de les dades i la consistència de les dades del sistema de salut a Catalunya són dades molt bones. I si ens comparem amb altres països i altres regions, tenim uns sistemes d'informació que produeixen unes dades molt fiables.
Metodologies aplicades que podem utilitzar, metodologies que existeixen, no és per entrar al món a l'apartat d'entrar en detall en les metodologies, i una cosa que també ha comentat en Howard és l'impacte. Hem de mesurar l'impacte dels resultats i, a més, un altre concepte, hem de retir comptes. Vull introduir un concepte, i aquest és un concepte que els meus companys de l'agència potser ja n'estan farts, que és el concepte de research in silico, la investigació in silico, que és degut a la gran quantitat de dades que tenim oportunitats i hem de mirar cap al futur. Això formarà part de la segona part de la meva presentació. Després, mesurar i monitoritzar resultats per a la presa de decisions, però també pel benchmarking, conèixer què fan els altres, millora de la pràctica i redisseny del sistema, o sigui, la informació que generem, hem de ser capaços de redissenyar, no fer reenginyeria dels serveis que nosaltres estem oferint. També hi ha un component d'innovació aquí. Innovació juga un paper clau, no només amb la innovació, amb la nova manera de gestionar el sistema, sinó elements tecnològics que incorporen innovació al sistema. Això no ho vull deixar present, que també és una de les funcions que fa l'agència d'avaluació. I després, això com a element de millora contínua. Un cop feta aquesta introducció, l'Aquas és una organització, és una entitat que depèn del Departament de Salut de Catalunya i internament estem organitzats en una sèrie d'àrees i les àrees reflecteixen, això ve d'un històric, que vam començar com una agència d'avaluació de noves tecnologies i hem anat augmentant les nostres competències. I un dels trets característics de l'Aquas és que totes les àrees que hem anat desenvolupant tenen un fil conductor i tot té una raó de ser. Hi ha les dades, hi ha la informació, hi ha el rigor, hi ha la qualitat, hi ha la metodologia aplicada, tractem l'entorn salut i aquest és el dibuix, les diferents àrees que tenim. Tenim una àrea d'analítica de seguretat de dades, tenim un observatori del sistema de salut, tenim una àrea d'avaluació de noves tecnologies, tenim una central de balanços, o sigui que la part financera també l'incorporem a dintre l'Aquas, fem avaluació en recerca, dos exemples clars. Per una part, estem avaluant els projectes de la Marató de TV3, per l'altra, estem avaluant els projectes de la convocatòria del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut de Catalunya, el PERIS. Aquas és l'organització que avalua. Tenim una àrea d'innovació on estem participant amb més en total, en la suma de tot, de més de 22 projectes europeus en innovació. Tenim una àrea de compra pública innovadora que és referent a nivell europeu. Aquest és el perímetre al que nosaltres estem treballant. Però on ens circumscrivim dintre un marc. I quin marc és aquest? És el Pla de Salut de Catalunya. Nosaltres no juguem una lliga a part. Nosaltres sí que el que fem, juguem amb una sèrie de prioritats i ens les marca el Pla de Salut de Catalunya. El Pla de Salut de Catalunya té 12 línies estratègiques, una d'elles, la línia 9, és la línia d'avaluació i resultats de la transparència, però nosaltres sí que contribuïm amb proporcionar evidència amb tots, this is for you, Howard, per proporcionar evidència amb totes les altres línies del Pla de Salut de Catalunya. I quin és el paper dintre el sistema de l'Aquas? Com podeu veure aquí, juga un paper transversal i clau. Per un costat tenim les persones, per un altre tenim la gent que està assegurada, i nosaltres a Catalunya tenim la sort que estem assegurats de forma universal, o sigui, tothom està assegurat públicament, i a més hi ha gent que té opció de tenir un doble assegurament, això és una opció personal, i hi ha una sèrie de proveïdors variats, i a més tenim l'asseguradora nostra pública és el CatSalut, és el Servei Català de la Salut, i tenim el Departament de Salut. Aquas el que s'hi fa és avaluar qualsevol element que circuli en cada un d'aquests actors. D'aquesta manera podríem dir quins són els stakeholders d'Aquas, que això és important. És important perquè per un costat tenim el que en diem els principals, començant pel Departament de Salut, el CatSalut i els proveïdors de salut, però a més treballem amb d'altres agents, treballem
de forma directa amb universitats, amb centres d'investigació, amb d'altres agències, col·laborem amb Ivalua, amb d'altres departaments del govern, amb municipis, però també treballem amb el Ministeri de Salut del Govern d'Espanya amb una xarxa que es diu la Red de Agencias. A més, com us he comentat abans, estem en relació directa amb institucions i organismes internacionals, pertanyem a més de 15 xarxes internacionals de diferent tipus, contribuïm amb l'OMS i també estem en relació directa amb la Comissió Europea, amb la que estem col·laborant en diferents projectes. Però l'important de tot això, fem tot això, i per què ho podem fer? Ho podem fer perquè salut, a qui es deu, és a les persones, a la ciutadania. I la ciutadania utilitzen uns serveis. I els serveis, per allà on es passeja la ciutadania, són variats. I aquesta és la riquesa, però el repte també que tenim, no? Com obtenir les dades dels ciutadans que es passegen per un sistema. No? Per aquest motiu hi ha una cosa rellevant, i és un fet que el vull posar en majúscules perquè hi ha països que no ho tenen, això. Nosaltres tenim un identificador únic, i aquest identificador únic, pel que fa a l'avaluació, és una gran eina, i ho hem de tenir present. Els països que no la tenen ho desitgen i ho comenten. Si tinguéssim això, tindríem una gran eina. Aquesta eina serveix, que és la targeta sanitària, un identificador únic des del 2012, que ha d'estar utilitzada en tots els contactes amb el sistema de salut i permet els fàcils enllaços amb tots els repositoris de dades. O sigui, aquesta és una dada clau, però a més tenim una altra cosa. Tenim uns sistemes d'informació en permanent evolució. Vam començar amb les històries clíniques a l'atenció primària, es van desenvolupar electròniques, es van desenvolupar les hospitalàries, diferents proveïdors sanitaris van desenvolupar les seves històries clíniques, i aquí hi ha un garant. El CatSalut, el Servei Nacional de Salut de Catalunya, el Servei Català de Salut, sí que en el contracte amb els proveïdors els obliga en què els proveïdors del sistema han de tenir interoperabilitat. La seva informació ha de ser capaç de circular pel sistema. A més, hi ha d'altres eines, una de cara a la ciutadania. Fa uns anys es va llançar el que és La meva salut, és un portal que teniu accés tots vosaltres. Si us registreu en el vostre centre de salut, tindreu un accés directe a molta part de la informació sanitària, no a tota, però a una part de la informació, i aquesta és una informació que està prevista que les noves tecnologies puguin interactuar amb aquesta plataforma. Dic noves tecnologies com tots els sistemes de mobilitat en salut, apps, per exemple, poden estar bolcades en la meva salut, i la informació que vosaltres genereu des del vostre personal serà bolcada en la meva salut. I aquesta informació al mateix temps la podran veure els professionals sanitaris. Això és una eina potentíssima també, i una font impressionant de dades que recollim dels ciutadans. A més, la informació amb la història clínica compartida, tots els professionals veuen la informació de les persones quan van a diferents nivells assistencials, hi ha informació rellevant, informació d'imatge mèdica, informació d'informes, analítiques, el que us podeu imaginar que es produeix en el sistema de salut. A més, hi ha la informació generada pròpiament pel CatSalut, la informació més de tipus com hi ha la central d'assegurats de CatSalut, i a més informació que es genera a través del Departament de Salut. Això és per anar-vos ubicant. Per comentar-vos, perquè com veieu estic incidint molt, fent molta èmfasi, d'on surt la informació, les dades, perquè això és clau per produir el que nosaltres volem per avaluar. Tenim com 3 nivells. Un és els ciutadans, tenim La meva salut, els professionals sanitaris, la història clínica compartida, les entitats proveïdores amb una plataforma d'interoperabilitat, i ara el que s'està a punt de generar és una plataforma analítica en què fins i tot informació genètica individualitzada estarà bolcada en el sistema, sempre amb consentiment informat. I aquest és amb tot això és una amalgama, és molt complex aquest esquema que us ensenyo aquí, és d'on surt la informació
que des de l'Aquas som capaços d'analitzar. Com veieu, és complexa, la font d'informació és variada, com he comentat abans, és rica, però el que necessitem és un sistema intel·ligent per processar aquestes dades, perquè el volum de les dades és gegant. Partint d'aquí, vull ressaltar una sèrie de trets. Un d'ells que ja ho he comentat és la qualitat de les dades en origen, la maduresa dels sistemes d'informació, estan, com he comentat, en constant modificació. De fet, s'està dissenyant la nova estratègia de sistemes d'informació del sistema del Departament de Salut. Una dada també que és cabdal és que hem estratificat a la població catalana, tots els 7,6 milions d'habitants que hi ha, els tenim estratificats en l'estratificació de risc de la població. Això també és una decisió que es va prendre fa uns anys i ara, en aquests moments, té una utilitat enorme a l'hora de la pràctica clínica, però també per avaluar. Interoperabilitat és un d'ells i, finalment, i aquest és un compromís que tenim, i aquí tenim la directora general de Transparència, és transparència i retiment de comptes. El que produïm a l'Aquas ho trobareu a la nostra pàgina web. Visiteu-la, perquè la gaudireu. Trobareu informació, trobareu metodologia i aquest és el nostre compromís amb la ciutadania, aquesta transparència. Us he dit que faria un exercici, una mica d'exercici de visió, de futur, posar-nos a veure cap on podríem anar, des d'on partim i cap on podríem anar. Això és un esquema molt senzill, dades per a la presa de decisions. Tenim dades, com us he comentat, un potencial de dades rellevant. Necessitem unes eines analítiques variades, unes són tecnològiques, les altres són de coneixement, les altres són metodològiques, i al final què hem de fer? Prendre decisions. Us ensenyaré una sèrie d'esquemes. Per un costat, tenim dades massives i complexes, i Salut ha estat generant dades de fa més de 25 anys, dades informàtiques, digitalitzades o no. Hem d'utilitzar unes eines analítiques i aquestes dades el que han de portar a lloc és que siguin dades que informin. Aquestes dades que informen, aleshores, també haurien de passar per un sistema de tècniques analítiques per a la presa de decisions. Això és molt esquemàtic, molt senzill, i després entro amb la nova visió que vull introduir aquí, que és les dades massives i complexes, ja que les tenim, què en podem fer? Podem desenvolupar sistemes simulats, podem elaborar models predictius. No cal tastar els pacients físicament in vivo, no cal anar a la investigació in vitro, sinó que ara tenim la possibilitat de generar models virtuals de simulació i predictius. I aquesta és una oportunitat per l'Aquas també. És una oportunitat pel sistema de salut de Catalunya i és una oportunitat per tots vosaltres, perquè el que sí tenim capacitat amb aquest volum de dades de tanta qualitat és tenim l'oportunitat, i més que mai, de donar un pas endavant. Per aquest motiu, hem de treballar amb models de simulació, tenim les ciències de les dades, aquest és un concepte, hem de pensar que hi ha ciències de les dades i el que sí podem produir és una validació dinàmica de les dades i al final què? Amb aquesta validació dinàmica tenim dues opcions. Una, començar a establir uns criteris de decisió o bé que el sistema torni a produir sistemes d'aprenentatge, un system learning continu que amb la informació que nosaltres generem tornem a ser capaços de generar models de simulació. Les dades les tenim eines, tenim coneixement, què ens falta? Posar-ho en marxa. I ara, per concretar, això era aquesta visió de futur, que la veig des d'un punt de vista molt optimista, però jo crec que és una oportunitat i parlo amb consciència de que tenim les eines possibles per fer-ho. Us explicaré amb les eines que ara tenim algunes experiències. Ja us he dit que no us explicaré tot el que fem l'Aquas, he agafat unes 4 o 5 experiències que poden ser il·lustratives de la feina que s'està fent a l'agència i en aquest cas sí que tenim més persones darrere que els que tenen Ivàlua, per això hi ha més diversitat d'experiències. Per un costat, tenim una nova eina, i aquesta és una eina que és el Programa Públic d'Analítica de Dades per a la Recerca i Innovació en Salut de Catalunya,
Aquest és un programa que el que pretén és donar, cedir informació, dades als investigadors i centres de recerca públics de Catalunya. Des d'Aquas el que s'hi fem i estem obligats a fer és tot el procés d'anonimització d'aquestes dades i la font de les dades són totes les dades que provenen del sistema de salut de Catalunya. Per això he començat amb les transparències d'abans explicant-vos la complexitat d'on provenen les dades. O sigui, l'única agència autoritzada per fer aquesta tasca és l'Aquas, o sigui, aquest és el potencial. I darrere tenim aquesta eina, aquest programa, al servei dels investigadors, al servei de la innovació, però també al mateix temps al servei de l'avaluació del sistema. O sigui, aquest és el potencial i aquí, arran d'aquesta eina, sí que podríem desenvolupar els sistemes de simulació d'avaluació del sistema de salut de Catalunya. Aquesta és una experiència. Una altra és la central de resultats. La central de resultats ja fa força anys que va començar, però la central de resultats té uns principis. Aquí agafo un article de fet són dos companys, en Ricard Maneu i Vicente Ortún, un de la Universitat Pompeu Fabra i en Ricard Maneu de la Fundació Instituto de Investigación y Servicios Sanitarios de València, que van publicar un article ja fa anys sobre transparència i buen gobierno en sanitat. També per a salir de la crisi. Ara potser sembla que estiguem sortint de la crisi, però el que deien és que el bon govern és el bon govern si fas bones polítiques de salut, si fas bona gestió de les organitzacions sanitàries, si fas bona pràctica clínica. I això té un efecte en millor capital humà, amb menors costos de serveis i amb inversió pública efectiva. Aquest és un article que van publicar. I com ho vull vincular això amb la central de resultats? De fet, sembla que coincidim, perquè a la central de resultats el que diem és que la millora de la qualitat i la transparència del govern sanitari té un impacte en la salut de la població a través de les polítiques, de la gestió de les organitzacions i de la pràctica clínica. I s'ha demostrat que la comparació entre centres sanitaris, el benchmarking, i la retroalimentació dels resultats als professionals i a la ciutadania contribueix directament a una millora de nous resultats i a un important estalvi i un millor estalvi. Hi ha uns missatges que vull transmetre-us. Una és transparència dels resultats del sistema i open data. Per un altre costat, retiment de comptes cap a la ciutadania i professionals, comparació entre proveïdors i identificació i promoció de les millors pràctiques, que això també es comentava quan Cisco deia que el 20% del que comentava en Howard, el 20% eren els que podríem aprofitar, d'aquí podem aprofitar les millors pràctiques que hi ha a Catalunya. Aquest és el trajecte que ha seguit la central de resultats, ha sigut un trajecte incremental, hem anat afegint indicadors i àrees d'anàlisi. Vam començar el 2010-2011. El 2016 d'una forma molt ambiciosa hem augmentat la nostra cartera. Us ensenyaré... Em falta una transpa. De fet, una de les coses que sí hem introduït és indicadors segons gènere, indicadors territorials i, de fet, és l'única comunitat autònoma d'Espanya en presentar els resultats de salut d'una forma transparent i nominalitzada. Això és un referent gairebé a nivell mundial. I per què serveix? He dit que serveix per fer identificar millores i comparar-nos. Un exemple seria l'incidència de nafres als centres de llarga estada, i segons el resultat de la incidència de les nafres podem aprendre què fan els que ho fan millor, els que tenen menys nafres. Per un altre costat, a la central de resultats utilitzem per cada nivell d'atenció sanitària diferents indicadors, no els repliquem a tots els mateixos, sinó que els fem a mida, i per això veieu en aquesta transparència que hi ha indicadors diferents per atenció primària, per hospital, per sociosanitari, per salut mental. També ara hem desenvolupat salut pública, territori. Una de les coses que fem és una anàlisi de variabilitat i benchmarking, com he comentat abans, i aquests són els informes que vam presentar l'any passat, el 2016, en què vam incloure salut pública i territorial, a més dels que us he comentat abans. Una altra cosa que fem són informes monogràfics,
varis, i durant l'any en fem diferents, d'informes monogràfics, i una de les coses, els nostres objectius, és el que comentava abans, dades obertes. Tot ho pengem a la web. Si vols veure indicadors, en aquest cas, d'educació per un hospital, pots entrar al detall a l'hospital i veure els seus indicadors i com ho fan. Una cosa que també hem llançat és les infografies per a la ciutadania. Són infografies, és traduir la informació per un llenguatge intel·ligible per a la ciutadania. I una de les coses que hem creat, a part de la central de resultats, és l'Observatori d'Innovació en Gestió en Salut, que el que sí busquem és recollir les experiències innovadores en una plataforma dinàmica que la gent pugui veure què fan els altres obtenint uns resultats concrets. Això sí que el que permet són algunes aliances estratègiques amb diferents proveïdors. I ara entraré a una altra experiència. Aquesta serà més metodològica i aquesta experiència surt de l'àrea d'avaluació de noves tecnologies, el que seria els orígens de l'agència. I en aquest cas el que s'intentàvem, això és un acord, és un encàrrec amb una direcció general del Departament de Salut en què es volia desenvolupar un projecte estratègic del Pla de Salut de Catalunya, reconèixer els centres del Siscat. El Siscat és el Sistema Integral de Salut de Catalunya, són tots els proveïdors que tenen un contracte públic, amb millors resultats en la qualitat assistencial des del Departament de Salut, dissenyar una eina que permeti identificar la qualitat assistencial de manera sintètica, posar en valor l'opinió dels professionals i els ciutadans sobre la qualitat assistencial i garantir la transparència. Aquest projecte, el que sí, un dels objectius era construir un indicador sintètic de qualitat assistencial. En aquest cas es va centrar qualitat assistencial hospitalària, i el que sí ho vam fer és a través d'una avaluació comparativa entre hospitals d'aguts del Sistema Integral de Salut de Catalunya i establir criteris d'excel·lència en qualitat. Com ho vam fer això? Vam definir un model dimensional i selecció d'indicadors per a l'avaluació, amb revisió exhaustiva de la literatura, com s'ha dit diverses vegades avui en aquesta jornada. Vam utilitzar grups focals amb professionals, grups focals amb pacients, consens extens, grups d'experts, i vam utilitzar informació del sistema d'informació per desenvolupar unes dimensions. Per un costat, la visió dels professionals, amb els grups formals dels professionals. Per altre, la visió dels pacients. I aquí, com podeu veure, si comparem amb l'anterior, els grups locals amb professionals experts i el que arran dels grups focals amb representants dels pacients, la balança es decantava i es van fer noves aportacions, en aquest cas, que és interessant, les dues percepcions, i 2 minuts, val. I finalment, del que sí vam fer és una selecció ponderada de les dimensions. Van sortir inicialment 94 indicadors amb 6 dimensions. Vam utilitzar una eina que és un Health Consensus, que després, si fem un cafè més enllà o després podem comentar-ho, es van prioritzar 27 indicadors i d'aquests, al final, amb discussió dels pacients, es van acabar definint 47 indicadors i 4 dimensions. Què és l'important d'això? La foto final. La foto final amb aquest indicador sintètic, el que sí tenim, en aquest cas, els 5 hospitals d'alta tecnologia de Catalunya, veiem que en el primer lloc estaria l'Hospital Trías i Pujol de Barcelona, però si mirem les altres dimensions, dimensió per dimensió, veiem que el primer no és el millor amb algunes de les dimensions que hem establert. Hi ha un projecte que també és rellevant per a nosaltres, es diu Projecte Essencial. El Projecte Essencial és una iniciativa que identifica pràctiques clíniques que aporten poc valor i promou recomanacions per tal d'evitar-ne la seva reutilització. Aquí hi ha una fase d'implementació i mesurar l'impacte. Això és important perquè és com una evolució del que serien les guies de pràctica clínica tradicionals, amb unes recomanacions que es basen en l'evidència i en la priorització que es fa. Aquí és un recorregut que va començar l'any 2013. Una de les coses importants aquí és que hi ha evidència que algunes actuacions són inefectives o que no hi ha evidències suficients i això dona lloc a una cascada terapèutica possiblement innecessària. En segon lloc,
que els riscos poden superar els beneficis, amb uns efectes adversos, i en tercer lloc, que existeix una alternativa més cost-efectiva. Si optéssim per alguna d'aquestes opcions, podríem arribar a malbaratar recursos. Les recomanacions et diuen justament quines pràctiques utilitzar, fer servir en cas de decidir el que seria més cost-efectiu. La fase d'implementació, en pocs llocs del món s'ha fet una fase d'implementació per etapes en Catalunya. Aquí en final tenim 147 equips d'atenció primària, gairebé 4 milions de ciutadans. Hi ha unes recomanacions seleccionades i l'interessant d'això és la mesura de l'impacte. O sigui, el que hem vist, un cop hem implementat les recomanacions, hi ha un impacte amb la reducció de la prescripció d'estatines, són els medicaments pel colesterol, el PSA, que és un test per preveure la possibilitat de tenir el risc de tenir un càncer de pròstata, els protectors gàstrics. Veiem que hi ha una tendència, un cop hem implementat les recomanacions, que hi ha impacte en resultats concrets. Em podria passar moltes transparències d'aquestes amb diferents resultats. Vam fer un informe que n'estem molt orgullosos i us recomano que us el mireu també des de diferents sectors. Vam fer una anàlisi de les desigualtats socioeconòmiques en salut i la utilització de serveis sanitaris públics de la població de Catalunya. Entreu a la pàgina web. Em sembla que el tenim fins i tot en anglès, i si no està a punt de sortir en anglès. I finalment, ja per acabar, una eina clara de com utilitzant l'evidència i dades del sistema de salut podem condicionar canvis en les polítiques públiques que fem. Des d'Aquas es va treballar amb la distribució d'una nova assignació de recursos dels equips d'atenció primària, es va crear un indicador socioeconòmic per introduir el sistema de pagament dels equips d'atenció primària, es va fer una fórmula, es va canviar els pesos de la fórmula basats en dades que teníem i finalment teníem una foto de Catalunya on havíem de redistribuir els recursos a l'atenció primària. Això, sense l'evidència, sense les dades, no hagués estat possible. Vam ser agosarats i vam ser capaços de dir que havíem de canviar la fórmula i els pesos que tenia la fórmula. Aquest és un resultat que té un impacte directe amb recursos que es posen al servei dels ciutadans i al final en l'atenció a la ciutadania. Jo només us volia donar les gràcies. Jo crec que he intentat fer un aleatori d'alguna de les coses que fem. Espero que hagi sigut il·lustratiu. Moltes gràcies.